Benvinguts a la història de la Copa Amèrica. Un serial impulsat per la Fundació Barcelona Capital Nàutica. Tots els secrets de la competició esportiva més antiga de la història. A la canya, Nacho Gómez Zarzuela. Benvinguts al 18è episodi d'aquest serial sobre la Copa Amèrica. Estem ja molt a prop de nosaltres en el temps, en ple segle XXI, a la 31a edició de la competició, que va tenir lloc a Auckland, Nova Zelanda, l'any 2003. I aquesta edició acull el que, per mi, és l'exemple més potent del que és la competició esportiva més antiga del món. Aquesta és la història de com Suïssa, un petit país centreeuropeu sense accés al mar i sense una tradició nàutica reconeguda internacionalment, aconseguís endur-se el trofeu més cobejat per tots els amos del món. El que va passar en 2003 va ser una autèntica revolució al món de la vela. Un relat gairebé de ciència-ficció que coqueteja amb els límits de l'ètica de vegades, però que és una autèntica genialitat intel·lectual en el procés de confecció. Per exemple, us imagineu que Suïssa guanya avui el Mundial de Futbol? Només s'explicaria si el país helvètic potser fitxés a cop de talonari i nacionalitzés els millors futbolistes espanyols, alemanys o francesos, perquè defensessin la samarreta del seu país, no? Doncs bé, al món del futbol avui dia no es podria fer, ja que només pots jugar amb un país si no has defensat prèviament la samarreta d'un altre, però a la vela encara no ens havíem plantejat aquesta possibilitat. I exactament aquesta és la tàctica que va emprar el multimilionari més ric de Suïssa, Ernesto Bertarelli, per configurar un dels millors equips de vela que hi ha hagut a la història i aixecar per a Suïssa la gerra de les 100 guinees. Bertarelli sabia que les aigües baixaven revoltes al si del Team New Zealand després del triomf a la Copa Amèrica del 2000 i el que va fer va ser oferir-los, no sé si en un xec en blanc, perquè això mai ho sabrem, però sí unes condicions astronòmiques a tots els capos, als millors regatistes del Team New Zealand, liderats per Russell Coutts. Els millors neozelandesos es van nacionalitzar suïssos i van passar gairebé d'un dia per l'altre de ser uns autèntics herois a Nova Zelanda a convertir-se en els esportistes més odiats de la història del país. Els seus noms són Russell Coutts, Brad Butterworth, Murray Jones, Simon Dobney, Warwick Fleury i Dean Phipps. Espanya no va tenir vaixell en aquesta edició de la Copa Amèrica, però sí que vam tenir dues de les nostres estreles com a membres d'aquella autèntica constel·lació de galàctics que era la Lingui de 2003, el navegant Joan Vila i el dissenyador Manolo Ruiz d'Elvira. A continuació, escoltarem Manolo, que va estar al nucli dur de la Lingui des del minut 0, ja que era la mà dreta del dissenyador en cap del veler, Rolf Rolik. Y a final de julio del año 2000 hicimos el kick-off meeting del proyecto y nos reunimos pues un poco lo que se llamaba luego el core team, el núcleo del equipo. 20, 22 personas en un hotel al lado del aeropuerto de Ginebra durante un fin de semana largo y de eso salió pues un poco la planificación de Copa América, los presupuestos. Es increíble lo que conseguimos y había pues esos 6 o 7 tripulantes, 6 diseñadores, yo creo. Un consultor, entre Jerry Milgram, que se ha muerto hace pocas semanas, además, era un profesor del MIT, que era el líder de diseño de America Cube. Y bueno, pues había gente de marketing, gente de financiero, un poco, había un subconjunto de lo que luego sería el equipo, que luego creció, pero tampoco terriblemente. Y el 1 de septiembre empezamos a trabajar. Y luego además empezamos, bueno, pues con un entorno de trabajo que era absolutamente fantástico. Realmente era un entorno tremendamente abierto, absolutamente nada jerarquizado, donde había una tremenda libertad por parte de todos para aportar ideas, para discutirlas. Fue una campaña fantástica en muchísimos sentidos. Y bueno, pues evidentemente el éxito fue la guinda, ¿no? Pero incluso sin haber ganado aquella copa hubiera sido sin duda la mejor experiencia en un proyecto de este tipo. Yo aquí quiero darle también, y además en el comienzo del proyecto creo que fue una parte fundamental de cómo se estructuró, yo creo que funcionó de maravilla sin duda la visión de Russell, pero sin duda la visión de Ernesto también. Yo creo que en esa campaña concreta y en ese momento en la historia, yo creo que Russell y Ernesto eran muchísimo más que la suma de las partes. Consiguieron crear un entorno absolutamente fantástico. Però d'on surt aquest milionari suís que va protagonitzar aquesta brutal història?
Ernesto Bertarelli va néixer a Roma el 22 de setembre de 1965 i es va mudar a Suïssa en 1977, amb només 12 anys. Els seus pares van ser Fabio i Maria Iris Bertarelli. El seu pare va treballar per a la companyia farmacèutica Serono, que posteriorment adquiriria. Per aquell temps, Bloomberg deia que l'empresa estava controlada pel Vaticà. La firma rep fama internacional gràcies a l'ús de l'hormona de fertilitat Pergonal. De fet, el primer bebè probeta de la història naixeria gràcies a Pergonal, un medicament sortit de Serono, la empresa dels Bertarelli. Amb Ernesto ja havent heretat la companyia, canviaria la seva orientació de la farmacèutica a la biotecnologia i va aconseguir uns avenços notabilíssims en fertilitat, esclerosi múltiple i l'hormona del creixement. Al final, Bertarelli vendria Serono en 2006 a la multinacional Merck per 8,6 bilions de dòlars, és a dir, 8.600 milions d'euros. Segons Forbes, Ernesto Bertarelli és la persona més rica de Suïssa. Avui dia és el número 224 a la llista Forbes i té, segons li calcula la prestigiosa publicació econòmica, 8.500 milions d'euros. Hi ha una dada que vaig llegir a Forbes quan preparava aquest reportatge que és terrible. A Suïssa, un de cada 25 habitants té com a mínim 1 milió d'euros. Bertarelli també ha sortit molt als papers per la seva exsenyora Kirsty, cantant i la dona més rica del Regne Unit pel seu matrimoni amb Ernesto. Es van divorciar l'octubre del 2021. Bertarelli era, a més, un enamorat de la vela, ja que des de ben petit navegava a la seva Itàlia natal i posteriorment va convertir el llac Lleman de Ginebra a l'epicentre de les seves travesses. La seva afició a la vela i la seva escandalosament profunda butxaca van ser les dues claus que el van fer somiar en la Copa Amèrica i a fer que va fer realitat els seus somnis. Esportivament, l'equip va funcionar com una màquina excel·lentment greixada. Russell Coots i els seus homes van continuar demostrant ser els millors del moment en aquest tipus de navegació i des de l'equip de disseny també es va aconseguir un Copa Amèrica de primeríssim nivell, de manera que la seva actuació a l'aigua va ser portentosa. La Lingui, que portava el mateix Bertarelli a bord al lloc de navegant, es va desfer de l'oracle de Larry Ellison a la final de la Copa Louis Vuitton, en una batalla que donaria el tret de sortida a una rivalitat entre els dos magnats que ha arribat fins als nostres dies i que serà un dels temes protagonistes dels propers capítols d'aquest serial. Total, que la Lingui es va enfrontar al New Zealand a la pugna final per la Copa Amèrica en una batalla naval que superava tots els límits de l'expectació. El prototip del malvat mercenari que abandonava la samarreta del seu país pel vil metall s'encarnava de forma periodísticament meravellosa a Russell Coots, la figura del qual sempre ha estat tan reverenciada en l'aspecte esportiu com millorable en l'extraesportiu. De fet, el New Zealand Herald, el diari més prestigiós d'allà, comptava a l'època que va començar a tenir friccions amb el mític Sir Peter Blake perquè Coots es negava a fer actes amb els patrocinadors i a ensabonar-los. Sigui com sigui, el llegendari Russell Coots va demostrar a l'aigua la seva grandesa i el New Zealand, que tenia com a canya i patró a un altre excel·lent navegant com Dean Barker, va ser humiliat per un contundent 5-0 que va tenir poca història pel trencament del vaixell Kiwi a l'inici de la batalla. Després d'aquest triomf sonat, arribava un altre moment històric. Com el Deed of Gift determina que la Copa Amèrica s'ha de celebrar a mar obert i Suïssa no té mar, i com nassos pensarien a finals del segle XIX els redactors del Deed of Gift que un país com Suïssa acabaria guanyant la competició, Bertarelli obriria la licitació per ser la seu de la següent edició com si es tractés d'uns Jocs Olímpics. I aquí, amics, València es va posar al mapa del món. Però tot això ho explicarem. I per primera vegada des que arrenquem aquest serial sobre la Copa Amèrica, ho farem en primera persona al següent episodi.